Bé, Compromís s'abstindrà, encara que té motius més que suficients per a estar en contra. El que passa és que també entén que si ara es tracta de reobrir-se la ràdio és perquè algú, l'equip anterior de govern, l'ha tancat. I per nosaltres, per al Compromís, és fonamental reobrir-la, perquè encara que vosaltres la poseu en marxa i probablement intenteu manipular-la, vosaltres passareu i la ràdio es quedarà i la funció social que fa estarà ahí. Vull dir, no som ingenus i sabem que del reglament que l'heu fet des de la inèrcia de les majories absolutes, que quan voleu parar no podeu, i aleshores continueu corrents, continueu sense comptar a l'oposició, presenteu un reglament, no el presenteu al Consell de Comunicació, que crec que va ser un dilluns, i en canvi sí que el presenteu el dimecres, que era la comissió. I òbviament, com anàvem a aprovar un reglament que ni tan sols havia passat per l'organisme que en principi havia de debatre'l, òbviament se retirà i ara intenteu colar-lo en un pack amb el que seria la comanda de gestió i la posada en marxa a través d'una memòria tècnica. Bé, fantàstic. Hi ha molts pormenors dins del reglament que són discutibles, és a dir, sempre s'obri la porta una altra vegada més a l'arbitrarietat. I simplement per posar-vos un exemple, quan es parla del Consell Rector, que és qui tallarà la Baetxo, es parla de que hi haurà membres designats dels fòrums de participació ciutadana existents que es puguen designar, sense dir quins són els criteris per la designació ni quants membres seran. És a dir, igual com en el reglament del Consell Escolar, que no establiu percentatges ni nombres, és a dir, ni números. Aleshores, un poc a la carta, vosaltres podeu aconseguir sense cap dificultat, convidant a participar, a qui voleu convidar a participar, podeu aconseguir sense cap dificultat majories que permetran contractar, programar, rehabilitar, tot el que vulgueu. Òbviament, això és subsanable, perfectament subsanable, i ho haureu de subsanar. És a dir, si això continua endavant, si no ho feu vosaltres, ho farà la següent corporació municipal, i estic convençut. Vull dir, això realment, tal com està redactat, és poc presentable. A més, crec que haureu d'haver fet de la necessitat virtut, i ahir vull trencar una llança en favor del meu amic i company Juanjo Llorente. És una persona que ha aportat moltes coses que podien haver enriquit, per exemple, en aquest cas, el tema de la ràdio. Es parlava d'una comissió de participació dels polítics que regulava la seva participació, un procediment inclús de com posar en marxa determinats mecanismes de control, que jo no veig així mecanismes de control. Es parla d'un Consell Rector i després s'apel·la que la forma de funcionar serà la mateixa que el que marca el reglament orgànic i funcional del municipi. En realitat no hi ha organismes de control ni de supervisió. No es debatia en el Consell de la Comunicació. Ens emplaceu a que la gestió la faça al dia pròxima, que està per a capgirar-la. Ara agraïm que l'alcalde parle de l'arribada d'un TAC que pugui posar ordre, però òbviament aprovar unes normes de contractació que per a nosaltres no eren correctes perquè obrien la porta, com s'ha apuntat així, a contractacions arbitràries que a més garantia després treball indefinit, perquè a més seria i les places estaran ocupades fins que apareguen a concurs públic. A concurs públic no sé quant de temps fa que si no hi ha oposicions, així n'hi ha interins que tenen més de 20 anys d'interins sense haver aprovat l'oposició. Vull dir, així hi ha una sèrie d'elements que són discutibles, que nosaltres possiblement tenim en consideració, però sabem, i repetisc, que caldrà esmenar en el futur i esperem de vosaltres el compromís de fer-ho. I ahir la urgència que hi ha ara d'aprovar això, i després, com ha apuntat el senyor alcalde, el debat serà la comanda de gestió en l'àrea pròxima, el què, el com, de quina forma fer-ho, ahir s'encetarà un altre debat polític, però això no ho vau fer bé. I jo crec que a més que podíeu haver aprofitat les aportacions que, ja dic concretament en el cas de Juanjo Llorente, s'han fet, en el cas d'augmentar la pluralitat, la participació, no només política, sinó també de col·lectius socials de la població. Nosaltres votarem abstenció.